crec que hem de fer una reflexió. Primer, què són les renovables? Al final les renovables són infinites, són gratuïtes, el cost de reposició no existeix, són netes i d'alguna manera són digitals. Les fòssils és tot el contrari, són finites, són cares, embruten i són analògiques. Per tant, el que hem de fer també és una transició aquí. Per no generar angoixa, el Sol envia cada dia 170.000 terawatts hora a la Terra. Tota la humanitat en consumim 16, són més de 10.000 vegades. Per tant, energia renovable n'hi ha, i n'hi ha de sobres per mantenir aquest ritme de vida i inclús per augmentar-lo. El que passa és que és difícil captar-ne, però n'hem de captar una part petita. I això, la tecnologia, al final del segle XX ja estava madura i ha estat produint els megawatts més barats. És a dir, el mix espanyol ha sigut barat i ha baixat gràcies a l'eòlica, i això no s'ha volgut reconèixer, no s'ha volgut dir. Per tant, la tecnologia hi és, el recurs hi és, només és que anem tard. Els deures renovables tenen un avantatge, o tenen una possibilitat que és el que jo demano que es faci, que és el pal de paller del relat. La transició, de fet, si parlem en números, les renovables només són 55.000 milions sobre 300.000 que ha de fer Catalunya. Per tant, no és la part principal, és una de les parts importants, però no és la clau. L'avantatge que tenen les renovables és que crea relat. És a dir, si nosaltres comencem a veure que tothom posa plaques als seus taulats i tothom veu que es comencen a fer parcs fotovoltaics i parcs eòlics i comencem a tenir punts de càrrega pels cotxes elèctrics i comencem a fer possible que hi hagi cotxes elèctrics, la gent anirà interioritzant el relat de la transició energètica.